I després d'aquesta petita pausa per la publicitat, estem ja novament aquí en directe en el Tu Anuncies amb el pulsòmetre. Alessandra, avui què debatem? Doncs ens centrem en una persona, amb el Diego Pastrana, aquest jove acusat injustament d'haver violat i matat a una menor de 3 anys. Ja saben que la setmana passada va anunciar accions legals contra el metge que va atendre la menor, però sobretot contra els mitjans de comunicació per haver violat aquest dret de la presumpció d'innocència. La pregunta és molt clara i molt senzilla. Respectem aquest dret? Están un día y otro deteniendo a gente, los acusan y luego es todo mentira. Creo que sí, presuntamente habría que investigarlo más. No se puede meter a la gente en la cárcel ni juzgar a la gente así sin comprobarlo. El culpable pues que pague, que no los pobres inocentes y nada más, o sea que se mire un poco eso. Pues sí, supongo que sí, que tienen parte de culpa la prensa y los medios. Antes de saber si una persona es culpable, creo que lo juzgan. Y antes como iba a decir, de juzgarla, pues hay que mirar bien a ver si ha hecho el mal o no lo ha hecho. Això analitzarem a 2 minuts en aquest espai de pulsòmetre. Doncs bé, per analitzar les seves respostes i sobretot per les seves opinions, que queden obertes les línies telefòniques des d'aquest moment, tenim el Xavier Alberic, que és president de l'Associació de Joves Advocats de Catalunya, i també el Marc Remolà, vocal de l'Associació de Joves i Advocats de Sabadell. Bona nit. Bona nit. Respectem aquest dret de presumpció d'innocència. Què penseu? Bueno, jo crec que en general sí. En general es respecta, però primer crec que hauríem de veure a qui li correspon respectar aquest dret. Entenem que el dret de presumpció d'innocència és un dret que s'estableix a la Constitució, s'estableix a la Declaració Universal de Drets Humans, ja s'havia establert des d'un primer moment a la Declaració de Drets Humans de 1789, de la Revolució Francesa, i és un dret fonamental. Qui ha de respectar aquest dret? Entenc jo que és un dret que ha d'estar respectat per aquell que ha de jutjar, és a dir, el poder judicial, els jutges i tots aquells que estiguin al servei de l'administració de justícia. Quan parlem de qui respecta o si respectem o no, a qui us esteu referint exactament? Als mitjans de comunicació? als ciutadans en general. La justícia nosaltres pressuposem que l'ha de respectar, que el jutge ha de saber que hi ha de contemplar aquesta presumpció d'innocència per la persona que està jutjant en aquell moment. Però la societat, els mitjans de comunicació, realment també fem aquesta funció? També ho tenim tan clar? I sobretot en aquest tipus de casos com és el de maltractament d'un menor, que de seguida ho veiem clar i apallissem mediàticament a una persona, sigui mitjà de comunicació o ciutadà. Els mitjans de comunicació, jo entenc que en general fan la seva feina, evidentment, i respecten. Respecten des del moment en què qualifiquen de presumptes tots els delictes que es puguin estar informant. Però sí que és cert que en certes ocasions hi ha una extralimitació o potser la notícia és prou important o no sabria com dir-ho, de manera que, esclar, s'ha de dir què ha passat, s'ha de dir qui és la persona que potser seria responsable. I s'ha de mostrar la imatge, perquè tothom té al cap la imatge d'aquesta persona, del Diego Pastrana, una imatge que moltes persones realment s'han quedat amb la notícia de que aquesta persona va violar i va matar una nena de 3 anys i potser no han vist la segona notícia. No ho ha fet, senyors, no ho ha fet. Llavors, clar, com se li respecta això? Com se li indemnitza? Sí, des del meu punt de vista, seguint amb el que deia el Xavier Alberic i també inclús amb el que manifestava un dels senyors que ha estat entrevistat, penso que els judicis de valor sobre si una persona és culpable o no corresponen a l'àmbit de la justícia i moltes vegades en la forma en la que la notícia es diu s'avança aquest judici de culpabilitat una mica pel moment que la notícia s'exposa o inclús que moltes vegades per part de les fonts que faciliten aquesta informació s'interessa que es faciliti la notícia d'una manera determinada per buscar un culpable. Jo crec que s'ha de mesurar molt bé, en casos molt mediàtics, s'han de mesurar molt bé totes aquestes imatges, aquestes notícies, i s'han de donar amb la màxima
imparcialitat possible. Sobretot tendents a que la informació sigui el més objectiva possible i que d'alguna manera no caiguem en l'error de creure'ns certes informacions o certes fonts, perquè moltes vegades les fonts són moltes i molt variades i d'alguna manera els mitjans de comunicació el que d'alguna manera han d'intentar és filtrar o d'alguna manera tenir la informació d'aquestes diverses fonts, portar a una informació una mica més mesurada. La Unió de Joves denuncia el deteriorament de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la UAB. Els actes vandàlics han deteriorat de manera molt evident el campus d'aquesta universitat. I a l'altre cap de fil per comentar aquesta notícia, aquesta denúncia particular, tenim a l'Ivan Rabassa, president de la Unió de Joves. Bona nit, Ivan. Sí, hola, bona nit, què tal? Què està passant amb la Universitat Autònoma de Barcelona? Doncs, de fet, no ho sabem, no? Nosaltres vam posar una mica el crit al cel, vam fer una queixa, ja que ens arribaven comunicacions per part de diferents estudiants, membres de la nostra entitat o no, que es queixaven de que la Universitat Autònoma de Barcelona estava començant a mostrar una clara imatge de deteriorament, no? Perquè hi havia certs grups que, agafant certes banderes, aprofitaven per a destrossar el mobiliari urbà, diguéssim, aquesta universitat pública que tant ens ha costat tenir, i que, de fet, la impunitat era molt alta. I això, òbviament, a part de portar unes conseqüències negatives per a l'ús de les instal·lacions, encara degenerava més la imatge que tenia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ivan, quan dius que agafant determinades banderes, a què et refereixes? Sí, nosaltres que parlem perquè vam enviar la nota de premsa, que suposo que l'haureu vist, l'haureu rebut via Teletip, on nosaltres ensenyem un reportatge fotogràfic de diferents diguéssim, llocs de la universitat on se veia clarament passadissos, de fora d'una caixa a Catalunya, etc. I on se posava bé, no privatitzem la universitat, etc. Coses així. Normalment són aquests grups que s'autodenominen antisistema i que aprofiten, diguéssim, certes proclames per a fer malbé allò que teòricament defensa, que és l'educació pública i de qualitat per a tots els ciutadans de Catalunya. Ivan, tu creus que aquests moviments antisistema han fet seu al campus i s'han quedat allà i s'han instal·lat? Perdoni, és que no... Dic que si tu creus que aquests moviments antisistema han fet seu al campus i de fet són moviments moltes vegades que reben subvencions de diners públics. A veure, a les universitats els grups d'estudiants es poden associar i en funció d'aquestes associacions reben uns recursos per a poder desenvolupar la seva activitat, perquè entenem nosaltres com a associació que l'associacionisme és un component bàsic per a la societat, no? És una cosa que ajuda a avançar i en aquesta línia ells reben subvenció pública. Per tant, vosaltres asseguràveu que aquestes mateixes persones que reben subvencions, com ho podeu fer vosaltres, són les persones que cometen els actes vandàlics a la Universitat Autònoma de Barcelona i que després a sobre queden sense rebre aquest càstig. Exactament. Nosaltres, com us comentava, hem rebut no només queixes dels nostres membres, sinó queixes d'estudiants anònims que denuncien contínuament la indefensió que troben o que senten davant d'aquests grups, perquè estem parlant de minories, no? La gran majoria silenciosa dels estudiants de Catalunya, i en aquest cas de la Universitat Autònoma de Barcelona, el que volen és treure's la carrera, treure's unes bones notes i fer el que molts dels seus pares no van poder fer, que era anar a la universitat. I es troben amb impediments de que arriben a classes, boicotegen les classes i a part destrossen el mobiliari urbà, que és un fet que, com ho deia abans, és paradoxal, no? Que allò que perquè ens toca lluitar tots, que ells diuen que l'estan defensant quan realment l'estan destruint a nivell pràctic. Ivan, des de la Unió de Joves ens dèieu que és gairebé impossible estudiar i treballar a la Universitat Autònoma perquè el vandalisme ja és molt alt. Clar, o sigui, les fotos que vam enviar són les de, bàsicament, la plaça Cívica i alguna facultat, com la Sociologia. La plaça Cívica és quan s'arriba venint dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que diguéssim és l'avinguda autònoma, no? En el moment que et trobes que vols anar a la Caixa de Catalunya i el caixer està o trencat o tot pintat que no veus la pantalla o a dins mateix dels passadissos tot està destrossat i ja li dic contínuament hi ha intents d'evitar el dret a rebre estudi, el dret al treball dels estudiants, és una cosa que és totalment insostenible, no?